The sun goes down, the stars come out. Where the times go, my universe will never be the same. Pop Danthology. No sortim més. Gravant i dius que estic gravant? Com ha anat? Superbé. No t'ha fet por? No, està molt guai. Clàudia, explica'ns, com et sents abans de suïcidar-te? Doncs ara mateix bé, però ara Imagina't que és el... Moment, imagina't que és el teu vídeo. Què diries? família, amics. Aquí els deixes totes les teves coses. Sí. Anna, tia, és més tonto. Bueno, Clàudia, ara faré una foto. Matoi? Com aquella, ja ves, tio. Ara faré una foto mentre més, perquè ja vas a creure la crida, vale? Apa, digues adéu a la càmera. Adéu. Es treu el mosquetó. Ja fem mal a fet... Oh! La Clàudia que es fila de cara, aquesta valenta. Una, dues... Ja! Ué! Quina boca! Espera, que torna. Has vist que boca? Clàudia... On està? Quina botreta ha fet, tia? No l'he vist, ara mirem el vídeo. Jo també l'he gravat. Claudieto! Hola! Apa, adéu. Molt bon...